En aquest vídeo trobareu una explicació de com es configuren les dades genèriques d'un partit. En el moment en què descarregueu un partit a l'app apareixerà una pantalla on podreu configurar les dades genèriques del partit. L'app descarrega les dades que consten al servidor de l'FCBQ en aquell moment. Si fos necessari, aquestes dades podran ser modificades des d'aquesta pantalla. Les pantalles de l'app es poden mostrar en diferents formats en funció de diversos paràmetres com la mida de la pantalla, la lletra o la definició, entre d'altres. En aquest cas podeu observar com a la pantalla de la part superior la mida de la lletra és més gran i cal desplaçar els cursors per poder consultar totes les dades, mentre que a la pantalla de la part inferior es mostra més informació, ja que la mida de la lletra és més petita. La pantalla té diversos apartats. Descriurem breument cadascun d'ells i posteriorment explicarem com modificar-los en cas que sigui necessari. A la part superior central es troba un botó on apareix el número de partit i el nom curt dels equips. Just a sota, a la mateixa columna central estan les dades del partit, competició, jornada, data, hora, pavelló i configuració de temps de joc i períodes. Seguint baixant trobem els membres de l'equip arbitral i el delegat de camp. Finalment, a la part inferior hi ha els botons de control de l'APP. Als dos costats trobarem les alineacions de cada equip. En el costat esquerre la de l'equip local i en el dret la de l'equip visitant. A la part superior de cada costat apareix el nom de l'equip i un selector del color de la samarreta. Seguint baixant trobem el llistat de jugadors de la categoria del partit que cada equip té donats d'alta al servidor de l'FCBQ per aquest partit. Finalment, a la part inferior es troben els quadres i botons per configurar el cos tècnic i els acompanyants d'ambdós equips. Algunes de les dades que es mostren formen part de la configuració pròpia del partit i no haurien de ser modificades, tot i que en alguns casos, l'app permeti fer-ho. A continuació farem un repàs de les dades que poden ser modificades i com fer-ho. Al botó de la part central superior trobem el número de partit seguit dels noms curts dels equips que el disputen. Si cliquem sobre aquest botó s'obre un desplegable on apareixen tots els partits que tenim disponibles per aquella jornada. Clicant sobre el quadre en blanc que trobeu en primera posició, l'app surt del partit i apareix la pantalla inicial. Clicant de nou sobre el botó superior apareixerà el llistat, on podem tornar a seleccionar el partit que s'obrirà tal i com el vam deixar en el moment en què vam sortir. Podeu observar que al costat d'algunes dades apareix un llapis. Això vol dir que l'app permet editar aquella dada. Quan es clica sobre competició, jornada o pavelló s'obre el mateix menú. Tot i que l'app ho permeti, recordeu no modificar mai aquestes dades, ja que formen part de la configuració interna del partit. Clicant sobre el símbol del calendari que apareix al costat de la data es mostra un menú que permet seleccionar la data del partit. Aquesta dada ve donada des del servidor de l'FCBQ i no hauria de ser modificada. Clicant sobre l'hora s'obrirà un menú. En aquest cas és important que s'indiqui l'hora real d'inici del partit. Cal recordar que serà decisió de l'àrbitre principal quina hora indicar en aquest apartat i decidir si és necessari fer informe per explicar el possible retard a l'inici del partit. Finalment trobarem unes dades de configuració del partit, com són el número de períodes, la seva durada i la de la pròrroga, que no poden ser modificades, ja que estan establertes per cada competició. Si seguim baixant per la columna central ens trobem els membres de l'equip arbitral. En el cas dels àrbitres podeu observar que el quadre on consta el nom té un triangle, que en clicar-lo obre un menú. Si fos necessari afegir un nou àrbitre caldria fer-ho clicant el xiulet que trobareu a la part inferior central de la pantalla. Empleneu el número de llicència de l'àrbitre i cliqueu sobre el xiulet que trobareu al costat. En cas que l'app no trobi les dades caldrà que escriviu de forma manual el nom i cognoms de l'àrbitre al camp Scoreboard Name.
Omplint aquest camp el del nom s'emplena automàticament. Clicant sobre el triangle de cada camp s'obrirà un desplegable on podeu seleccionar l'àrbitre d'entre els noms que apareixen a la llista. Tot i que l'APP ho permeti, el camp amb el nom de l'àrbitre principal no pot quedar en blanc. Per tancar el partit una vegada finalitzat és necessari la signatura de l'àrbitre principal, i si no s'ha posat el seu nom, l'APP no genera l'espai perquè pugui signar, i per tant no és possible tancar el partit. En canvi, si fos necessari canviar el nom d'algun dels auxiliars de taula, només caldrà clicar a sobre del quadre que es vol modificar i afegir manualment el nom d'aquest col·legiat. En el quadre que s'obre. Entremig dels membres de l'equip arbitral trobem l'espai pel delegat de camp. El funcionament és semblant al dels àrbitres. En cas que hi hagi persones amb llicència de delegat de camp d'aquella categoria apareixeran al menú desplegable. Si fos necessari afegir un nou delegat de camp caldrà clicar sobre la figura del cap blau amb un més que trobareu a la dreta del camp per introduir el delegat de camp. Per crear un delegat de camp, igual que amb qualsevol jugador o entrenador caldrà introduir en primer lloc el seu número de llicència al camp codi i clicar sobre la lupa. Si l'APP troba les dades d'aquesta persona les emplenarà automàticament. En cas contrari caldrà que indiqueu manualment el seu nom i cognoms al camp Scoreboard Name. Finalment, al costat del nom dels equips a sobre del seu llistat de jugadors trobem un llapis. Si el cliquem s'obre un menú que permet modificar el nom dels equips. Mai es modificarà aquesta dada, ja que el nom oficial de l'equip és el que es mostra en descarregar el partit. En canvi podrem modificar el nom curt, que per defecte són els 3 primers caràcters del nom de l'equip. El nom curt apareixerà en algunes pantalles de l'APP i ens servirà per ajudar a identificar els equips. Podeu posar el nom que us ajudi a identificar-los més fàcilment, intentant que no tingui més de 4 lletres. També trobareu un selector de color per triar el color de la samarreta de joc de cada equip. Per defecte, el programa assigna els colors verd i blau. Igual que el nom curt, es tracta d'una eina visual que us servirà d'ajuda per identificar els equips i cistelles d'atac durant el partit. Finalitzarem l'explicació de la configuració del partit, amb els botons de control que es troben a la part inferior de la columna central. Es tracta de 5 botons que explicarem d'esquerra a dreta. En primer lloc, un avió de paper que quan el cliquem, força un enviament de les dades que hi ha en l'APP. Al costat el xiulet per afegir un àrbitre i que ja hem explicat anteriorment. Clicant al full que hi ha al centre accedim a la redacció d'informes i ajornament del partit, que explicarem en un altre vídeo. El disc d'ordinador que trobem al costat serveix per guardar totes les anotacions que hem fet. Es recomana guardar regularment les dades que entrem durant la configuració del partit i dels equips, ja que aquestes dades no es guarden de forma automàtica. Per finalitzar, a la dreta hi ha un triangle de color verd, que serveix per accedir a la pantalla de presa de dades. En aquest cas, com podeu veure, no hi podem accedir, ja que encara estan pendents de configurar les alineacions dels equips.